De les 25 actuacions previstes a l'estratègia, el 92% han estat completades o es troben en procés d'implementació, dues completades i 21 en curs. De les 90 subactuacions previstes, el 77% s'han completat o es troben en curs, 23 completades i 46 en curs. S'han assolit 8 fites rellevants. Posada en marxa de la bústia ètica, un nou canal electrònic que permet fer alertes anònimes sobre males pràctiques a la Generalitat de Catalunya i al seu sector públic. Es reconeix la figura de la persona alertadora i se la protegeix de possibles represàlies. Publicació dels informes d'impacte econòmic i social d'aquelles iniciatives que ha d'aprovar el govern amb un impacte de més de 10 milions d'euros. Es documenta la presa de decisions del govern i es facilita el seguiment i retiment de comptes a la ciutadania. Implementació del sistema GIDACAT a tots els departaments de la Generalitat de Catalunya, un sistema corporatiu que permet estandarditzar la gestió d'ingressos no tributaris de la Generalitat. Es redueix el risc de frau al permetre traçar qualsevol actuació, des de l'ingrés fins a l'aplicació final en les polítiques públiques. Incorporació al Registre d'Ajuts i Subvencions de Catalunya de les concessions de tots els ajuts de la Generalitat i el seu sector públic. Es redueix el risc de corrupció en l'àmbit dels ajuts i subvencions. Elaboració de la guia per la preparació i tramitació de les consultes preliminars al mercat, que facilita, davant un nou procés de contractació, l'establiment de diàleg entre l'administració i el mercat. Es fomenta la gestió eficient dels fons públics. Control anual de la declaració d'actius situats a l'estranger per la detecció del frau fiscal en l'impost sobre el patrimoni i l'impost sobre successions i donacions. Es contribueix a la reducció del frau i al canvi progressiu en la cultura del contribuent vers el compliment de les obligacions fiscals. Disseny d'un protocol de col·laboració entre l'Agència Tributària de Catalunya i Mossos d'Esquadra per a tots els impostos gestionats per l'agència. S'impulsa una major col·laboració i s'avança en l'objectiu de la reducció del frau fiscal derivat de delictes econòmics. Elaboració d'una proposta inicial de pla anticorrupció en el món local, que haurà de ser validada durant el primer trimestre de 2021. S'impulsa la integritat en els governs locals i la seva obertura i accessibilitat a la ciutadania.